ni el príncep és blau. Silencios, cobramos entrada. Gracias. Pare, ens contes un conte abans d'anar-nos a dormir? Un de Princes, per favor. Vas a contar un conte i us va agradar moltíssim. Mireu. Això era una vegada un príncep que era molt valent i molt fort. I no pot ser una princesa? Una princesa? Clar, doncs... Això era una princesa molt guapa, Molt valenta. molt valenta. Una princesa molt valenta que tothom l'admirava molt. I per què l'admiraven? Perquè era molt dolça i molt guapa. I agradava fer fotos. I jugar a tenis, que feia contes. I tenia molts amics i amigues. I el que més li agradava era ballar. I era molt moderna i ballava hip-hop. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos, toda la gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que los tiene. El mundo nos quiere, me queda. Toda la gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene, hago música que los tiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Aleshores, els dracs van atacar una dansa morí anomenada la Haka. Els guerrers van anar a la lluita. Això sí, el seu estil acaba d'així amb els dracs. Hello.
miraba y la miraba. Y cree el amor va a besar. Y de un somni la princesa va a despertar. Què dius, pare? Que la besa per aquí? Sense el seu consentiment? Això no es pot fer. Els contes, molts princes, les petites de princeses, mortes o adormides per a besar-les, ja sabes? Pero la bella dormir... Sí, clar. Les princeses, sempre passives, esperar a que vinguin els prínceps a treure-les les castalles del foc. Doncs, pare, la nostra princesa era una princesa molt forta que després de ballar o lluitar contra els dracs no estava cansada i era capaç de fer moltes coses. Ara, segurament, tocaria l'aparició d'una bruixa lletja i dolenta, perquè desvellera menuda en els contes, les bruixes donen pols i són molt veïnes, i totes elles, les bruixes, les reines, les princeses, s'han d'odiar entre elles, han de ser la més guapa contra els fills, i no tenen amics, i sempre parlen amb animalets i padetes. Jo soc la més guapa. No, perdona, Mònica, soc jo. I no necessito més aterrorismes ni res, perquè soc més jove. Doncs t'enganyaré amb els meus poders de bruixa reina i ja seré jo la més guapa. No. La Bruna és més guapa i té més bellesa que jo. Que no tires. Que aquest conte és diferent. Fora d'ací, fora. Anem, fora. Aquests personatges fora de l'escena i fora del conte. Ja està. M'agrada, que no se pille. La princesa era independent y le agradaba viajar amb les seves amigues i amics. Així, un dia, anaren, van agafar i se van anar per tal de recórrer tot el món. Come on, my singing. Així, tornaren fins a la República Dominicana, on van anar a treballar
La bachata. ¿Bachata? Me encanta la bachata, ¿vas a bailar? Leo. Quan va tornar a Palau, la va rebre el rei amb molta alegria. ¡Pare! Vera, tengo una sorpresa per a tu. Et casaràs amb el príncipe també. El rei no sabia que la princesa era inocente i que ella era quien decidía casarse, però es va desaventar de seguida. No, pare, no. Em casaré amb qui jo vulgui. De fet, he conegut a una amiga del meu viatge, però sé que la lluita serà difícil, perquè vull molt lluny i sé que no estaràs conforme. Això, ja ho faré! There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back round. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. ¡Ay, pare! ¿Estás llorando? Això és el que té la mà. ¡Oh, qué bonito! ¿Y qué pasa amb la seva amada? La seva amada era de Corea. La princesa li va invitar a Palau i va vindre amb els seus amics coreans, que en el seu viatge li van ensenyar a ballar K-pop. El coneixeu? No. Doncs és el pop coreà. Mireu. Hey boy, make him whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, make him whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, 너와 나를 지수 앞서 눈빛이 아직 나를 이렇게 사랑해. 365 어디 너와 같이 하고파 낮에도 이 밤에도 너를 원해 yeah. 모든 남자들이 나를 check out 대부분이 나 ¿Y no es casar, eh? ¿Qué va? No necesitaba casarse para ser felices. Viajaré por todo el mundo y conoceré a molta gent de moltes cultures diferents. Eran tan felices que van a organitzar una gran festa al Palau. I van anar i pararan a treballar. ¡Anem a ballar més! Anem, anem! But this thing called the stop for. I've been through my
never fal schat, nee nooit. Vraag de hele stad, maar wie weet nooit. Jij bent het voor mij, ik kan nu zeggen de waarheid. Ik kan nu zeggen ik hou van jou. Wil je de liefde verklaren? Waar het ook is, ik ben daar. Hoe het ook zit, zeg het maar. Wat het ook is, ik ben klaar. Waar het ook is, ik ben daar. Hoe het ook zit, zeg het maar. Wat het ook is, ik ben klaar. Wat is die volgende stap? Wat is die volgende stap? Oh, na, na, na. Wat is die volgende stap? Oh, oh. Wat is die volgende stap? Oh. Weet je nog bij strakke hand in de stad? Eerst was het vaste toe donker. We kennen elkaar heel lang in mijn schat. Ik ben weer klaar voor de volgende stap. Of ik denk entre nosaltres, ara mateix estic un poc confosa. No per res, és que una ja s'acostuma a fer durant tants anys el mateix compte. A més, ahir va ser l'aniversari de la Ruissa. I estem tots resacoses i ben fotuts. Ai, doncs, una cosa que podria millorar d'aquest compte és com tracten els meus dracs. Mireu, no? A que sou macos? Els vas trobar enmig d'un bosc, deshidratats, sols, a punt de morir. Per favor, no compreu dracs, adopteu-los! I per últim, per estar en Zarena, a mi ningú m'ha preguntat els meus desitjos. Jo no vull ser princesa. Vinga, per mi.